Hola, què tal? Soc en Daniel Aragall i això és Fent el Suec. Molt bones, soc en Dani i et dono la benvinguda al podcast en català d'Aragall.net, una xarxa de podcast que parlem una miqueta de tot. Normalment són quasi tots els podcasts els porto jo, només hi ha un que de moment no el porto jo, som 5 de moment, 5 podcasts, però suposo que d'aquí més endavant n'hi hauran més. Soc un podcaster que porta fent podcast des del 2005, des del 14 de febrer del 2005. El primer podcast que vaig fer va ser en català, era d'una secció que feia Ràdio Club 25, una secció on parlava de músiques del món, dels èxits musicals d'arreu del món, i com que de mica en mica anaven retallant temps, vaig dir, això no pot ser, necessito fer ràdio d'alguna manera, fins que vaig donar amb la fórmula de fer podcasting. En José Antonio Gelado, és el primer podcaster que va fer podcast en castellà, per allà l'octubre de 2004, i ell em va ensenyar a fer els primers podcasts. Com he dit, primers podcasts en català, però després em vaig passar al castellà quan ja vam muntar l'associació de podcasting i la idea era fomentar l'ús del podcasting des del 2005. Ja vaig ser, com he dit, un dels cofundadors de l'associació. A partir d'aquí van venir les jornades de podcasting. Jo vaig organitzar les segones jornades de podcasting que es van realitzar a Barcelona, crec que el 2007, si no m'equivoco, i a partir d'aquí, creant un munt de podcasts, compartint el coneixement, creant un munt de tutorials dins d'una pàgina web que es va crear per aquest motiu, per comunicar i compartir el podcasting, no només per l'escolta, sinó també en la creació de podcast. Els he fet quasi tots des de llavors en castellà i fa unes quantes setmanes que dic, i per què no el fas en català? I aquí està el podcast en català. Fa una qüestió d'anys, jo diria uns parell d'anys, em vaig començar també a replantejar fer un català. Crec que vaig fer un capítol o 2 capítols només i es va quedar allà penjat. Espero que aquest no quedi tan penjat com l'altre. Almenys aquesta no és la meva intenció. Penso publicar un cada setmana o un parell cada setmana o un parell cada 15 dies, no sé. No té una periodicitat molt estricta, perquè vull aprofitar que això és un podcast i que si et subscrius rebràs l'últim capítol de forma automàtica sense haver de preocupar-te si acabo de penjar un o no, sinó que sempre tindràs al teu lector de podcast l'últim capítol que hagi publicat. També és important dir que tinc altres podcasts que estan dins de la recent xarxa de podcast creada que es diu Aragall.net, a l'adreça aragall.net, lògicament, i de moment en aquest crec que serem 6 podcasts, però suposo que vindran més, i si algú té alguna idea i vol buscar algun allotjament o alguna cosa, que posa't en contacte amb mi. I també important, visc a Suècia des del 2010, i en aquest podcast parlaré una miqueta del quasi el meu dia a dia i cosetes que vagi que cregui que són interessants i que pugui compartir. També, si voleu o vols que comenti alguna cosa en especial, ho pots fer i escriure a les xarxes socials on estic present, principalment a Mastodon. Però tens totes les adreces de contacte a les notes d'aquest programa. Tens tota la informació que necessites. Tinc el blog, tinc un munt de coses que, com he dit, està a les notes d'aquest programa. I deixo aquest capítol de presentació, l'acabo ara, i més endavant, suposo que d'aquí un dia o 2 dies tindràs un nou capítol. Si vols dir-me alguna cosa, si vols saber alguna cosa, fes-m'ho saber, però jo t'aniré explicant cosetes de la meva vida, cosetes de Suècia i cosetes variades, com he dit, que m'agradaria compartir amb tu. Moltes gràcies per compartir el teu temps amb mi i ens escoltem ben aviat. Adéu. De l'altra banda del nord, aquí estic jo, en Daniel fent el suec.
però parlano tot. Històries de rico, històries de menjar i coses que passen que et poden flipar. Que si un plat tailandès que has de tastar, que si la vida aquí i com s'ha d'adaptar. Un podcast de tot, amb un toc especial. T'ho explico amb gràcia, sense formalitat. Fent el suec, però no fent el sort. T'explico la vida tal com la porto, amb històries, records i algun disbarat. Aquí tens un podcast ben variat. Fent el suec, però no fent el sord. T'explico la vida tal com la porto, amb històries, records i algun disbarat. Aquí tens un podcast ben variat. Així que para l'orella, seu i escolta, que això que t'explico segur que t'agrada. Fent el suec d'un bram rotllo, aquí comença el podcast amb Dani. Però no fem el sort. T'explico la vida tal com la porto, amb històries, records i algun disbarat. Aquí tens un podcast ben variat, amb històries, records i algun disbarat. Aquí tens un podcast ben variat.